Quan comença la dècada dels 70, la dècada dels 70 és la dècada per excel·lència del rock. A la dècada dels 70 apareixen moltíssimes bandes i moltes variants del rock, però entre ells apareix Deep Purple, amb el patró de guitarra més famós de tota la història, Smoke on the Water. Bé, com hem dit, a la dècada dels 70 apareixen moltes variants del rock. També es dona més importància a les portades dels discs. Una cosa que ara sembla una tonteria, però abans els CDs estaven en vinil, feien com 2 fulls de DIN A4, llavors hi havia moltes coses a dir allà. A la dècada dels 70 també s'identificaven molt més els músics i no pas a les bandes, com era el cas de Bruce Springsteen o d'en Bob Marley. Bob Marley era la imatge del reggae. El reggae era un estil musical afrocaribeny nascut a Jamaica i en Bob Marley es va encarregar de fer popular el reggae mundialment amb temes com Could You Be Loved? Or even try to school you. Oh no. We got a mind of our own, so go to hell if what you're thinking isn't right. Love will never leave us alone. Why in the darkness there must come out the light. Could you and be loved? Could you be loved? Oh no, and be loved. Don't let them change you. Or even rearrange you. We got a life to live. Ooh, ooh, ooh. They say only the fetus, not the fetus, shall survive. Stay alive. Yeah. Could you be loved and be loved?
try. No matter how you treat them, man will never be satisfied. Could you be loved? Could you be loved? Could you be loved? Could you be loved? Say something. Could you be loved? Say something. Say something. Reggae. Say something. Rasta. Say something. Could you be loved? Say something. Could you be loved? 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 Bé, seguim a la dècada dels 70 i entre totes les variants que hem dit que sorgien durant aquests 10 anys també apareix el hard rock i el heavy metal una miqueta més tard, als 80. El hard rock i el heavy metal estaven caracteritzats per el fort volum de les guitarres i per la distorsió. Apareixen bandes molt importants dins del hard rock, com els ja esmentats Deep Purple i també Led Zeppelin. Aquests d'aquí, que el 1971 van enregistrar Rock and Roll. Just can't walk right. Oh yeah, open it up, carry me back, baby, where I come from. It's been a long time, been a long time, been a long, lonely, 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 lonely. Just can't walk right. Oh yeah, open your arms, open your arms, open your arms. Baby, let my love come running. It's been a long time, been a long time, been a long, lonely, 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 lonely time. Rock and roll.
Bé, pel que fa a la dècada dels 70, també apareix el punk. Sabeu què és el punk o no? Una mica, no? Bueno, encara que ara els punks els tenim molt habituals i les crestes també, els punks van aparèixer a la dècada dels 70. Els punks eren totalment antisistema i feien ús de la violència, portaven pentinats amb crestes. I dins del moviment punk, Anarchy in the UK, un tema de Sex Pistols, també va fer història. I am an antichrist, and I am an anarchist. Know what I want, but I know what I get it. Wanna destroy the possible, 'cause I wanna be anarchy in a city. Anarchy for you, or you used to last, I used the best, or I use the enemy, and I use anarchy 'cause I wanna be anarchy. It's the only way to be. Or is this MPLA? Or is this UDA? Or is this IRA? I thought it was the UK. Or just another country. Another country of Tennessee. And wanna be anarchy. And I wanna be anarchy. When I get pissed, destroy. Sex Pistols. Bé, pel que fa als països catalans, durant la dècada dels 70, el 18 de setembre de 1971 es va celebrar la primera edició del festival de música i art més important de la dècada. En aquell moment es va dir les 6 hores de Canet, però més endavant va passar a dir-se el Canet Rock. En aquest festival, com en el cas de Woodstock als 60, també hi varen assistir els artistes més importants del moment, que aquí a Catalunya, als països catalans en definitiva, eren aquest parell, en Pau Riba i en Cisa. Valen la pena, YouTube, Pau Riba, Canet Rock, no us ho perdeu. Re, per seguir amb això, el 1975 mor el general Franco, el dictador que va sotmetre Catalunya, la cultura catalana, a una dura repressió. Per tant, després d'obrir les ampolles de cava pertinents, en Cisa, el 1975, aquell mateix any, va gravar l'àlbum Qualsevol nit pot sortir el sol. Fa una nit
clara i tranquil·la, hi ha una lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Heus aquí la Blanca Neus, en Pulgarcito i els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili, i en Sinbad, l'Alibaba i en Gulliver. Som-hi! Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola Jaimito, Doña Urraca, i en Carpanta, i en Barba Azul, en Frankenstein i l'home llop, el comte Dràcula, Tarzan, la Monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, de l'ull viu ve amb un soldat, els Reis d'Orient, Papà Noel, el Pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Peter Pan. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fums. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha